Bé, molt bon dia a tots i a totes. Començaríem aquest ple extraordinari del mes d'agost. Abans de procedir pròpiament amb l'ordre del dia, excusar el senyor Joan Fàbrega, del grup provincial d'Esquerra Republicana de Catalunya, així mateix a la senyora Consol Cantens, del grup comarcal del Partit Socialista. I dues coses. És bé, a petició que va formular el senyor Lluís Salelles, primer que l'aigua està etiquetada en català, el primer, i després avui ja el ple està retransmès per streaming, que també se'ns va demanar. Per tant, les dues coses o les peticions que es va fer en el darrer ple extraordinari han estat ateses per al grup de Convergència i Unió. Bé, si els hi sembla, començaríem ja pròpiament amb l'ordre del dia, amb el primer punt, que és la proposta de presidència de nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats, que ens explicarà el diputat portaveu, senyor Albert Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. Completem amb aquest punt el ple del Cartipàs en un doble sentit. Primer, organismes vinculats o que depenen de la corporació, de tot el que seria l'administració institucional, el Consorci de Vies Verdes, el Conservatori, la Casa de Cultura, el SAMEGA, el DIPLAB, etc. I aquí entenc que en la proposta que es porta hi ha una adequada i proporcional representació dels diferents grups polítics de la corporació. I la segona qüestió seria també aquells organismes, associacions, comissions, consorcis, federacions, patronats, fundacions, etc., on la Diputació hi té algun representant. En aquest cas, normalment hi sol tenir-hi un representant, s'han adscrit els diputats que representaran la corporació a tots aquests organismes per raó de la matèria o per raó del territori. Moltes gràcies, senyor president. Bé, gràcies, senyor diputat. Com tots els diputats tenen, doncs, en la proposta del punt ja tenen tots els diferents consorcis i tota la informació referent als representants. Aquest és un punt que no cal votar, per tant ja procediríem al punt número 2, que són els assumptes procedents de les comissions informatives, en aquest cas de la Comissió de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, tractant el punt 2 del següent, que és donar compte en el ple de l'informe trimestral sobre el compliment de la Llei 15/2010 de 5 de juliol de lluita contra la morositat en les operacions comercials. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Miquel Noguer. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tots i totes. En tot cas, el que queda clar que és l'informe de tresoreria referent als pagaments no només de la Diputació, sinó de la Diputació dels seus organismes autònoms, i que dona compliment trimestral en el que és de rebut donar-lo d'acord amb la llei, i per tant els pagaments s'efectuen per norma dintre els terminis legals. Moltes gràcies, senyor diputat. Passaríem al punt tercer, que és donar compte en el ple del període mig de pagament a proveïdors del sector d'administracions públiques de la Diputació en el segon trimestre del 2015. Té la paraula el senyor diputat i vicepresident, senyor Miquel Noguer. També aquí el que es fa en aquest cas és precisament donar compte del període mig de pagament i pel que fa als exercicis pel que fa en els mesos. Com veuen vostès, en diferents mesos ja sempre es compleix dintre el que seria el calendari previst. 1,89 al mes d'abril, 3,75 dies al mes de maig i 0 dies, que vol dir 30 dies des que rep la factura al mes de juny. Moltes gràcies, senyor diputat. Ara passaríem al punt quart, que és donar compte al ple de l'estat d'execució del pressupost de la corporació i dels seus organismes autònoms pel primer semestre de 2015 i de l'actualització de l'informe d'intervenció d'avaluació del compliment dels objectius d'estabilitat. Té la paraula el senyor diputat Miquel Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, com diu en l'apartat de conclusions, també l'informe d'intervenció és que compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària, compleix l'objectiu de la regla de la despesa en els termes previstos en el Pla Econòmic i Financer de la Diputació de Girona, formulat per ple la data de 17 de març d'enguany, i el nivell de deute viu a 30 de juny és de 49.353.669 euros. Moltes gràcies, senyor diputat. Passaríem al punt cinquè, que és el dictamen
Com a aprovació definitiva del compte general de la Diputació de Girona de l'exercici 2014, té la paraula el vicepresident primer, senyor Noguer. Bé, això també, com vàrem fer comentant a la comissió informativa i també a la Junta de Portaveus, aquí el que es va fer es va aprovar precisament a la comissió de comptes, es va aprovar de manera inicial, es va exposar al públic 15 més 8 dies i no hi ha hagut cap al·legació i, per tant, ja fem el tràmit d'aprovació definitiva per portar-ho als organismes competents que han de fiscalitzar els comptes d'aquesta corporació. Bé, gràcies, senyor diputat. Intervencions sobre aquest punt? Sí, senyor Salellas. Bé, bon dia. Primer de tot, agrair que les dues peticions que vaig fer, tant el tema de l'aigua com de l'streaming, hagin estat ateses amb celeritat, cosa que és d'agrair, i així ho volia fer constar ara que intervinc. Sobre el tema que ens pertoca parlar ara, la CUP ens abstindrem i ho farem per un doble motiu. D'una banda, perquè no hem participat del que és la definició del pressupost i de tot l'àmbit econòmic de cara a aquest any i, per tant, no hi hem intervingut i ens semblava que la millor manera de demostrar aquest fet que no hi fóssim era una abstenció, en el sentit que també volem reconèixer la feina feta pels serveis tècnics de la casa en tot aquest sentit i, per tant, tampoc no hi veiem sentit de posicionar-nos en contra. El que passa és que sí que volíem aprofitar el ple per, diguéssim, constatar que ens ha sorprès i aviam què ens podria dir una mica també el senyor Noguer amb el tema que la interventora general ha fet un informe en què s'explicita que no es poden adjuntar els informes de fiscalització plena amb posterioritat i de control financer de la Diputació de Girona i els seus organismes autònoms i ens dependents perquè hi ha hagut una demora en una contractació per poder fer tota la feina que estaria d'haver fet, segons entenc que explica la interventora, a data d'avui i que ens preocupa que hi hagi hagut aquesta demora i quina justificació li doneu o quina explicació té. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat. Té la paraula per contestar la pregunta el senyor Noguer. Sí, gràcies, senyor president. Senyor diputat, en tot cas, jo li respecto la seva abstenció. De fet, que és els comptes de l'exercici del 2014, vostè i el seu grup no hi participaven i no hi eren. Li vull dir-li que hi ha la memòria del Departament d'Intervenció de la Diputació de Girona de l'exercici del 2014, per tant, en aquest cas sí que consta aquest informe. El que sí que és veritat és que hi ha una fiscalització externa que precisament el que s'ha fet o que hi ha hagut és una demora en la seva contractació per motius que moltes vegades la mesa de contractació ha de demanar informes i qüestions externes i que per tant això s'ha demorat, però sí que aquesta fiscalització externa hi serà i se'n donarà compte puntualment en aquest ple, tal com va manifestar i manifesta també la mateixa intervenció, doncs un cop estigui fet i ara ja anem per la contractació de l'exercici del 15 doncs perquè no hi hagi més demores en aquest sentit. Bé, gràcies, senyor diputat. Alguna intervenció més? Senyor Saladic. Gràcies, senyor president. Bon dia a tots, diputats i diputades. Bé, nosaltres també som un grup recient arribat en aquesta corporació i nosaltres volem explicar que el nostre vot serà favorable perquè els comptes de la Diputació són un apartat absolutament tècnic i nosaltres, doncs, acostumats als ajuntaments, governant a l'Ajuntament, doncs sabem que intervenim molt poc en un informe d'aquestes, no intervenim gens. Per tant, donant suport als tècnics que ens han acollit també en el nostre grup i que ens donen tota la informació que demanem i que ens estan tractant també, nosaltres en aquest cas votarem afirmativament. Així mateix els voldria agrair a tots vostès, tots els diputats, el tracte que ens donen i a l'equip de govern també moltíssimes gràcies per tota la informació que de vegades no demanem però sí que ens la donen. Crec que s'avancen en moltes ocasions i per tant un agraïment molt especial des del nostre grup, però també voldria dir que en l'exercici de la transparència en la qual aquesta Diputació s'ha immers ens agradaria que féssim un esforç a la proximitat. És dir, veig que és un pressupost molt important, però que hi ha un desconeixement absolut en molts ajuntaments i en la població en general del que fem aquí dintre. I es fa molta feina que cal que la sàpiga tothom.
ja que tenim una plana web ara que treballa tot aquest tema, ho hem de fer-ho fàcil i entenedor, perquè tothom que vulgui, doncs hi pugui accedir i entendre-ho, entendre tot el que genera la Diputació de Girona. Crec que és molt important i podríem parlar-ne inclús com un tema a la Junta de Portaveus per fer una, no sé, per quedar tots d'acord de quina manera ho podem fer-ho per arribar al ciutadà. Res més. Vull dir que aquesta era la nostra intervenció. Molt bé, gràcies, senyora diputada. De fet, forma part de les nostres o de la nostra feina a curt termini intentar que la Diputació, més enllà de les explicacions puntuals i tot el que s'explica a la plana web i en les diferents notícies que generem, que tothom tingui un accés més ràpid a la informació i més clarificadora, perquè és veritat que les administracions a vegades ens perdem amb els tacticismes i la població de vegades li costa entendre, per tant, el suggeriment que fa vostè l'atendrem el més ràpid possible. Hi ha més intervencions sobre aquest punt? No? Per tant, procediríem, senyor secretari, a la votació. Vots a favor? Abstencions? Per tant, s'han emès, si no m'he descomptat, estem parlant de 24 vots a favor i una abstenció. S'aprova el punt 5è. Passaríem al punt 6è, que és l'aprovació de la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci de l'Observatori del Paisatge. Té la paraula el senyor diputat Miquel Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, aquí hem anat fent i hem anat veient, i encara ens en queden per veure, precisament d'adaptació d'estatuts a la nova llei Arsal, d'acord amb els condicionants que la mateixa llei imposa. I en aquest cas ara toca passar la ratificació de les modificacions dels estatuts del Consorci de l'Observatori del Paisatge. Vull recordar que aquí els passem a mesura que els van aprovant precisament els mateixos consorcis o quan van fent l'adaptació. I per tant per això no els podem portar tots de cop, sinó els hem hagut de portar esgraonadament. I en tot cas aquí és aprovar-los si vostès ho consideren oportú i llavors encomanar a l'Observatori del Paisatge que faci les publicacions definitives corresponents. Moltes gràcies, senyor vicepresident. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas. Bé, aprofito d'intervenir ara tant per aquest com el de posteriorment al Consorci de la Costa Brava, que és el punt 8, però per anunciar també que en aquest cas m'abstindré en les dues ratificacions de modificació dels estatuts, bàsicament perquè no hi hem participat directament, creiem que es podien, o nosaltres haguéssim intentat treballar també en altres línies dins d'aquests estatuts, però entenem que qui té legitimitat per treballar-los i aprovar-los ens ho ha fet i no ens hi oposarem, però en tot cas sí que ens abstindrem en aquesta línia. Moltes gràcies, senyor diputat. Més intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant procedirem a la votació. Senyor secretari, vots a favor? Abstencions? S'han emès 24 vots favorables i una abstenció, per tant resta aprovat el punt 6è. Passaríem al punt 7è, que és la designació de representants d'aquesta Diputació a l'Assemblea General de l'Associació per al Desenvolupament de les Comarques Gironines, altrament dit AGI. Senyor vicepresident Noguer, té la paraula. Gràcies. En tot cas, aquí es proposa la nominació del senyor Pere Vila i Focarà, el president d'aquesta Diputació, i la senyora Marta Felip i Torres en la seva condició de diputada, que són els dos representants també que estan en el Patronat de Turisme, el president i la vicepresidenta del Patronat de Turisme, i en tot cas, com que tot el tema de màrqueting aeroportuari va a través, i per decisió també de plenari, va a través del que és el Patronat de Turisme, entenem que són les dues persones, el president i la vicepresidenta del Patronat, que haurien d'exercir també aquesta responsabilitat. Bé, gràcies, senyor vicepresident. Passem al punt 8, que és l'aprovació de la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci de la Costa Brava. Té la paraula el senyor vicepresident Miquel Noguer. Gràcies. En tot cas, com ja també s'adelantava el senyor Salellas, és l'adaptació dels estatuts i vull recordar que també la llei Arsal, vull recordar que són adaptacions que fan els organismes i que no ens toquen fer-los a nosaltres, sinó que en tot cas el que ens toca és fer o no la ratificació, però entenem que precisament l'òrgan de govern o la Junta d'aquest Consorci és la que aprova la modificació d'estatuts. Nosaltres tampoc ens pot acabar d'agradar la llei Arsal, segurament que no ens agrada cap, però que en tot cas sí que per funcionar els hem d'adaptar.
i per tant es proposa aquesta adaptació també, senyor president. Bé, moltes gràcies. A part de la intervenció que ja vostè ha dit que l'ha fet en l'anterior punt, hi ha alguna? No? Doncs per tant, senyor secretari, procediríem a la votació. Vots a favor? Abstencions? S'han emès 24 vots favorables i una abstenció, per tant s'aprova el punt 8. Passaríem al punt 9, que és l'aprovació de la sessió gratuïta en l'Ajuntament de Pont de Molins de les parcel·les 39 i 46 del polígon 4 d'aquest municipi. Té la paraula el senyor vicepresident Miquel Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, també és aquesta sessió amb l'Ajuntament de Pont de Molins. La parcel·la 39, com deia el president, són 9.129 metres quadrats i 26.658 la parcel·la 46, que són les parcel·les que hi ha banda a banda de la rotonda de l'entrada de Pont de Molins. Va quedar un dubte a la comissió informativa, resolt, és a dir, després de també haver-ho parlat amb l'Ajuntament de Pont de Molins, en cap cas aquests dos espais que cedeix l'Ajuntament, un és per un equipament esportiu, el qual ja hi és i s'ha de refer, i l'altre serà, en tot cas, una zona verda i mai serà objecte d'urbanització, perquè en tot cas que fos així hauria de retornar a la pròpia Diputació a la propietat. Jo crec que queda aclarit, després d'haver-ho parlat. Si ho recorden, això ja es havia portat anteriorment en una altra sessió plenària del mandat passat, i fins no tenir-ho aclarit amb l'Ajuntament de Pont de Molins, el senyor secretari general també accidental en aquest cas, però també hi ha parlat, precisament per aclarir la situació amb l'Ajuntament de Pont de Molins, el qual jo crec que queda perfectament explicat i fet. Moltes gràcies, senyor vicepresident. Intervencions sobre aquest punt. Senyor Salellas. Bé, moltes gràcies. Nosaltres ens abstindrem també en aquest punt i ho farem perquè, malgrat ja vam exposar, de fet, vam ser un dels grups que en la comissió informativa la setmana passada vam alertar que ens semblava que el text, tal com estava formulat i la proposta, hi existia un risc que no s'estigués, diguéssim, que la finalitat que es deia que es volia fer amb la cessió d'aquestes dues parcel·les no s'acabés aconseguint, tenint en compte la intenció que expressada de forma explícita per l'Ajuntament de Pont de Molins. Creiem que és cert que s'han fet gestions, però per nosaltres, llegint el text i la proposta que se'ns presenta, que és al final el que aprovarem avui aquí, continuem tenint, diguéssim, certs dubtes o tenim por que les coses no s'acabin fent bé, i per això ens abstindrem, no ens hi oposarem, que hauria sigut la nostra posició la setmana passada, però sí que ens abstindrem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. Per respondre té la paraula el senyor Miquel Noguer. Gràcies, senyor president, senyor diputat. En tot cas, el que sí està clar és que hi ha un apartat quart de garantia precisament de la clàusula que diu literalment disposar que si els béns cedits no es destinessin als usos previstos o deixen d'estar afectats als mateixos fins en els terminis fixats, revertiran automàticament de ple dret al patrimoni de la Diputació de Girona i s'haurà d'estendre acte notarial de constatació de la no destinació que serà notificada en forma legal perquè la reversió produeixi efecte i sens perjudici del dret de la Diputació a rebre, si s'escau, el valor dels danys perjudicats causats i del detriment experimentat pels béns. Gràcies, senyor vicepresident. Hi ha alguna intervenció més? Per tant, procediríem a la votació. Senyor secretari, vots a favor? Abstencions? S'ha emès 24 vots a favor i una abstenció, per tant, s'aprova el punt 9è. Passarem al punt 10è, que és l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació i de presa de coneixement de les revocacions formulades. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Miquel Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, també és una forma recurrent aquesta en diferents sessions plenàries de diferents entitats o ajuntaments que deleguen precisament la recaptació dels seus tributs o taxes a xaloc o d'algun ajuntament que per algun motiu o altre revoca algun tipus també de cessió en el xaloc. En aquest cas, el Consorci de les Vies Verdes fa la gestió, la liquidació i la recaptació voluntària i executiva de les aportacions dels ens consorciats, de la taxa per l'autorització d'obres, encreuaments i instal·lacions de senyalització, rases, salvaconetes i altres assimilables i preus públics. I també l'Ajuntament de Garrigàs de la gestió, liquidació i recaptació voluntària de l'impost dels vehicles de tracció mecànica, les taxes del cementiri i d'escombraries. I també donar-se per assabentar que els ajuntaments de Cistell i Puigcerdà, amb data 27 d'abril i 13 d'abril d'aquest any, respectivament acorden revocar a xaloc la gestió i recaptació voluntària en el primer cas i també en executiva en el segon de les plusvàlues de l'import del valor de naturalesa urbana.
Gràcies, senyor vicepresident. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant entenem que s'aprova per unanimitat. Doncs, senyor secretari, per unanimitat el punt 10è. Passaríem als assumptes de la Comissió de Territori i Sostenibilitat que ens presentarà la vicepresidenta segona, la senyora diputada Eva Palau, amb el punt 11, que és l'aprovació d'un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Torroella de Montgrí per l'execució del projecte Life Pletera. Té la paraula, senyora diputada. Gràcies, president. En aquest punt porto al ple l'aprovació d'un conveni amb l'Ajuntament de Torroella de Montgrí en el projecte de Life Pletera que se li va atorgar l'any 2014 i en el qual la Diputació de Girona, si aprovem aquest punt, aportaria una quantitat de 60.000 euros dividida en 4 anualitats, desglossada en 4 anualitats, pel 2015 22.500 euros, el 2016 i 2017 15.000 euros respectivament i 7.500 euros a l'anualitat 2018. Moltes gràcies, senyora diputada. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, entenc que s'aprovaria per unanimitat, senyor secretari. Passaríem al punt 12è, que és l'aprovació definitiva del projecte de condicionament d'un tram de la carretera JP 6022 del nucli de Sant Climent Sescebes al cementiri i, per tant, la iniciació de l'expedient expropiatori. Té la paraula la senyora diputada. Gràcies, president. En aquest punt, com es va informar ja a la comissió informativa, en el ple del 26 de maig d'aquest any es va aprovar posar en marxa tot el procediment de fer públic i al·legacions per l'arranjament d'aquesta carretera, que encara que consti que és a Sant Climent Sescebes al cementiri, la carretera arriba fins a Mollet de Montcal, però es va aprovar primer l'arranjament d'aquest primer espai per un pressupost de 328.116 euros en 43 cèntims. Ja s'ha fet l'exposició pública, hi ha hagut una sola al·legació que l'informe tècnic aconsella no tenir-la en compte i, per tant, portaria a aprovació ja l'inici d'aquestes obres. Moltes gràcies, senyora diputada. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas? Intervinc no per dir que m'abstindré ni que votaré en contra, sinó per votaré a favor de la proposta. En tot cas, sí, per aclarir que nosaltres som conscients que es tracta d'una carretera problemàtica, antiga, que fa temps que es mereixia una adequació. Tant els veïns de Mollet de Peralada com els veïns de Sant Climent Sescebes que l'utilitzen han expressat reiteradament aquesta necessitat perquè és una carretera perillosa. Entenc per això, i li volia preguntar a la senyora diputada, que estem ara aprovant el que és ben bé la curva sortint de Sant Climent Sescebes fins al cementiri, però que queda gairebé la majoria de la part de carretera per fer. I si, com que és així, quins terminis o quina és la idea de cara a treballar pels propers mesos i si la resta de carretera està previst adequar-la també properament. Gràcies. Bé, gràcies, senyor diputat. Té la paraula per respondre la senyora vicepresidenta segona. Correcte, senyor diputat. De moment aprovem el que es va portar a ple, que és aquest primer tram des de Sant Climent Sescebes fins al cementiri, i amb una posterioritat s'haurà de passar per comissió i per ple la continuïtat d'aquests arranjaments en properes temporades. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprovarà per unanimitat. Passem al punt 13, que és l'aprovació definitiva del projecte de condicionament d'un tram de la carretera JB 5235 a Maià de Montcal, iniciació de l'expedient d'expropiació. Té la paraula la senyora vicepresidenta segona. Gràcies, president. També seguint la mateixa línia de l'anterior punt aprovat, es va informar la comissió informativa i es havia passat per ple del 26 de maig d'aquest any l'inici de tots els tràmits de fer públic, al·legacions, per tal de condicionar un tram de carretera que va de Maià de Montcal, que bàsicament és l'arranjament d'unes curves que es consideraven molt perilloses. S'ha obert el període públic, hi ha hagut una única al·legació que l'informe tècnic ens considera que no hem de tenir en compte i, per tant, porto a aquest ple l'aprovació d'aquest projecte per tal d'iniciar les obres oportunes amb un pressupost de 294.020 euros en 49 cèntims. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprovaria per unanimitat. Passaríem al punt 14, que és l'aprovació inicial de la millora d'una intersecció en la carretera que uneix Empúria-Brava amb Castelló d'Empúries. Té la paraula la senyora vicepresidenta segona. Gràcies, president. En aquest punt fa
relació a un conveni que va signar la Diputació de Girona amb l'Ajuntament de Castelló d'Empúries dins del Pla de Carreteres Locals de les Comarques Gironines per tal de reallotjament d'una part de carretera, la C260, que uneix el Castelló d'Empúries amb Empúria Brava i concretament fa relació amb una cruïlla que considerem perillosa on hi ha una rotonda i si el ple ho considera oportú i es vota favorablement, iniciaríem tot el període de tràmits per fer públic aquests arranjaments, si hi ha alguna reclamació o al·legació i si en cas que no hi hagués això ja aprovar el projecte per començar a fer-ho definitiu. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprova per unanimitat. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local amb el dictamen d'ampliació del termini de contractació de les actuacions incloses amb la formulació definitiva dels plans específics del PUOSC, anualitats 2013-2014. Té la paraula el vicepresident tercer, senyor Fermí Santamaria. Gràcies, president. Molt bon dia. I fa referència concretament en el termini que tenien els ajuntaments per haver adjudicat les obres per la que fa referència al pla específic del PUOSC de la Diputació. La base setena diu que els ens locals en el termini d'un any comptant des del dia de l'adjudicació havia de contractar el treball per al que havien sol·licitat la subvenció. I degut a que en el termini marcat acaba el 17 d'agost d'aquest any i que aproximadament hi ha uns 40 ajuntaments que encara no ens han passat l'adjudicació de les obres i entenent que tenen tot el dret, tal com diu la pròpia base setena, de demanar una pròrroga, el que fem des de Diputació és concretament adelantar-nos. Ja sabem que hem estat en una època preelectoral i que els ajuntaments no han tingut temps de poder adjudicar aquestes obres d'un termini de 6 mesos. Vol dir que la pròrroga duraria fins al 15 de febrer del 2016. I això és el que portem a aprovació. Moltes gràcies, senyor vicepresident. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprova per unanimitat. Doncs bé, no havent-hi més punts, el que és preceptiu és qui tingui unes... Sí, senyor Salelles? No, és extraordinari, el ple. No. Jo el que volia dir abans d'aixecar la sessió és que el que tingui vacances els propers dies, doncs desitjar-li unes bones vacances i emplaçar-nos, si més no, un setembre diferent que haurem de viure amb molta intensitat i, per tant, que tothom agafi les forces adients. Moltes gràcies, bon dia i s'aixeca la sessió.